tot el menú intenta ser molt fresc, intenta ser sense greix, intenta ser, tot i que sigui d'arròs, intenta ser lleuger. I llavors el que sí que intentem és posar productes molt frescos, productes de proximitat sempre que podem i donar-li uns tocs exòtics sempre que podem també, perquè donar una mica una diferència d'aquí el gengibre i una mica tenir fruites del bosc, tenir l'arròs salvatge, que no és un arròs ben bé, és una llavor d'una planta que es diu Sisania, que és una planta aquàtica. Tenim l'arròs vermell, que és un arròs amb molta fibra. Tenim l'arrel de fonoll i tenim una mica d'aquest caviar oli tan divertit per donar-hi un toc. El primer, pelarem la gamba perquè només farem servir les cues. Els caps i les pells les farem servir per fer una mantega o per aprofitar-les de qualsevol altra manera. Això no es pot llençar mai. Sempre traiem aquesta part de dintre, que és una mica incòmoda de menjar i pot ser que tingui sorra. I mentrestant, el que podem fer és posar a bullir l'arròs salvatge i l'arròs vermell. L'arròs salvatge ens farà falta 40 minuts, perquè com he dit, no és ben bé un arròs, és una llavor, li costa molt de petar i tenim que coure'l a foc molt baixet, aigua una miqueta salada. I el vermell, per la seva part, sí que és un arròs de veritat, llavors en lloc de 12-14 minuts que faríem un arròs normal, farem 20 minuts. I amb l'arrel de gingebre fresc, el que farem serà confitar-la amb un oli a 70 graus, i llavors la picarem i la farem servir de salsa. Llavors anem a marcar la gamba i farem servir una miqueta d'aquest oli amb el gengibre. Ja tenim la paella calenta, posem una miqueta i es tracta de marcar-la molt suaument. M'interessa que quedi gairebé cruda. Veieu? Són pràcticament 20 segons. 20 segons per l'altra banda, he aturat el foc fins i tot perquè no perdi les seves propietats. I comencem a muntar l'amanida, molt fàcil. Posem el maig i afegim l'arròs vermell. Li posem l'arròs salvatge, la sisània. Potenciem amb una mica més d'oli de gengibre. Una miqueta d'arrel de fonoll, que ens aportarà també molt de frescor. I llavors tenim aquí unes fruites del bosc. Això a gustos, ens aporta també acidesa, frescor, rebaixa també la fibra que té tot l'arròs, perquè si no seria massa feixuc el plat. Anem a posar aquesta gamba, com veieu està al seu punt, gairebé crua. Acabem amb unes branquetes del confitat, sense passar-se, perquè això és molt fort, com he dit, i una miqueta de sal vermella i unes boletes del caviar oli, que ens donaran un toc divertit i ens aporten oli, però no ens posen líquid al plat. I amb això ja ho tindríem. Espero que us hagi agradat. Bon profit.